A la Toni, tira-li. Amics, amigues, per fi ha arribat el gran dia. Estic a punt d'arribar a la seu de WhatsApp, on tindré la reunió, si em deixen entrar, ara veurem la reunió que canviarà les vides dels valencians i les valencianes per a sempre. Per favor, necessite la vostra energia, necessite que piuleu més que mai. Paella emoji, per a que hi em veguen i diguen això li ho hem de donar al tio Ixe! Sí, la paella ya está así. Sí, la paella ya está así. Sí, la paella ya está así. Ja estem arribant. Eixe edifici que veureu ahir, el número 900, això és la seu de WhatsApp. Allà vaig. Desitgeu-me molta sort, valencians i valencianes. Note la vostra valenciania des de mi. Sí, la paella ja està així. Sí, la paella ja està així. Anem allà. Ai, Mare de Déu dels Desemparats, per favor. Estic aborronat en este moment. Anem allà.